les palmeres que hay junto al mar són molt airoses, molt reboniques i fan quan volen riure i plorar. És la millor terra del món perquè el poeta li ho va dir i en el passeig del malecó no haurà qui li puga competir. Des del macho del castell mires i dius que encant. I en la mar mansa i ventosa que abaniquen les palmeres i a la llum de les fogueres que és la festa més fermosa. Singular encant, dius al vent visca Alacant, visca Alacant, visca Alacant, visca Alacant. Visca Alacant! Visca Alacant i visca vosaltres, per favor, que bonic! Ai, a la llum de les fogueres, arribem a la nit de la crema, quina versió més bonica, Adriana Tonda, quina veu més preciosa, Mario García, a les teues mans. Gràcies perquè sou emocionat, de veres. Gràcies, de moltíssimes veritat que ha sigut una manera de començar preciosa. Moltíssimes gràcies, quina emoció estar aquí aquesta nit, perquè visca Alacant i visca les fogueres. Clar que sí, clar que sí. Adriana, Àlex, Mario, amigues, amics, que ha arribat la nit més esperada. Ho estàvem esperant milers i milers de persones. La nit en la que els somnis i els desitjos es fan realitat. La nit en la que ho cremem tot. Ho cremarem tot i ho farem així davant de l'Ajuntament, però si així tenim bones vistes, enlairem-nos cap amunt per veure aquesta ciutat tan bonica a vista d'ocell, de nit. I és que fixeu-vos quina meravella, quina estampa, amb aquest port d'Alacant i al fons el Benacantil. Ahí al cim està el seu castell, el castell de Santa Bàrbara, d'on naixerà una gran palmera que donarà tret d'eixida a esta crema tan bonica de 2025, d'estes fogueres, per favor, bonica que estàs tu, Àlex Blanquer, per favor, perquè espectacularitat. Igual que tu, escolta, que és que clar, avui és una nit de gala, és una nit per a celebrar-ho com les fogueres, són una gran aventura. Ferran, i tu i jo ja ho hem dit moltes vegades, que el millor de tot és agafar-nos de la maneta a nosaltres, però sobretot agafar-vos a vosaltres, perquè moltes gràcies per la companyia de tots estos dies. I ara per davant tenim unes quantes horetes de crema, Mares tenim sorpreses, convidats, cremes, ho cremem tot junts, al vostre costat. Així que agarreu-vos de la mà per a viure esta nit màgica en la que estarem pels molts racons de la província d'Alacant, però també estarem, com no, Àlex, amb la comissió més feliç de tota la ciutat d'Alacant. La primera. Ells són els primers. La primeríssima. És que és la foguera, la millor foguera de tot Alacant. I allà es troben els nostres companys Eduard i Maria. Nosaltres estarem així, en Identity, de Pedro Espadero, el mestre. Però ahí, en la millor foguera d'Alacant, estan molt templats i molt mudats Maria Fuster i Eduard Forés. Molt bona nit, amics, com esteu? Com esteu? Bona nit, bona nit. Molt bona nit, Bona nit, Àlex, i bona nit, Ferran, i bona nit a tots els telespectadors de la televisió de Punta. Si estem, efectivament, als peus de la millor foguera d'Alacant en este any 2025, que estan
feliços i exultants, podríem dir, perquè, clar, és la primera volta en la seva història que aconsegueix aquest primer premi de la categoria especial, una obra de Paco Torres i que, de veres, està preciosa, o no? És que no pot ser més bonica i damunt té un missatge contundent. Es diu Vanity. Avui cremem esta foguera de les vanitats i donem pas al que és realment important, les coses importants i no superficials, com la gent tan autèntica com vosaltres, que ens acompanyeu així mateix i volem que aquesta complicitat travesse la pantalla. Volem portar-vos ja la crema directament com si estiguéreu vosaltres així. Així, mira, a peu de la foguera. Això és el que volem. Tu takeaway, acabadeta d'eixir del forn, ahir directe a casa, ben servida. Nosaltres estem, ja ho veieu, Ferran, Àlex, estem perfectament així, vosaltres esteu molt templats, ja ho has dit tu també, Ferran, així estem per al que necessiteu. Molt bé, anirem donant-nos pas uns a altres per a veure com va l'ambient per Alacant, però clar... Anirem xerrant després. Però clar, anirem xerrant. Però clar, qui porta la metxa sempre des del primer dia de qualsevol festa? Ella és una traca, Ella és una traca. Ella porta el foc dins. És la nostra Berta Baides, que quasi que li podem olorar el perfumet que porta, que va tan guapa, Berta. Estàs ben acompanyada, O de Berta, o de parfum de Berta. Estic al vostre costat. Estic al vostre costat, companys, molt bona nit. Jo estic així, justet enfront de les fogueres oficials en la plaça de l'Ajuntament i així tenim Identitat, que és esta foguera oficial gran, i jo tinc així al seu protagonista, al seu creador, Pedro Espadero. Molt bona nit. Cuéntanos un poquito, porque queremos saber en qué consiste, de qué nos habla, porque habla mucho de los alicantinos y su identidad, y de la lotería también, de la 11. Claro. Sí, está toda dedicada a los nombres que en su día le pusieron a los números todos los antiguos alicantinos, ¿no? Y entonces están aquí representados de una manera o de otra todos los números, del 1 al 100. ¿Algún número que te guste especialmente? Les mamelles. Ay, no sé quin número és, els mamelles. Pues mira, no me lo sé, me has pillado. Jo què sé, el 89, la gamba. Ah, sí, mira, la tenemos por aquí. Ahí tenim la gamba. El 65, la brega, que he puesto aquí al alcalde con la oposición pegándose. Son ya 10 años, Pedro, los que llevas consecutivos, 18 en total. Sí, yo creo que ya he cumplido la mayoría de edad con esta hoguera, con 18. Ojalá tuviera 18. Pedro, yo he leído por ahí que tú te quieres retirar en el centenario. Me gustaría, sí, sería para mí un broche de oro, pero claro, esto es un concurso y habrá que ganar el concurso. Estaremos pendientes. Muchísimas gracias. Gracias a vosotros. I anem caminant per ahí, que vaya muy bien esa crema, que serà encara en uns momentets, però vingueu per així, perquè així tenim la foguera menuda, H2O, obra de Sergio Gómez. Que Sergio Gómez el tenim així, que jo crec que està admirant la foguera, la seva foguereta. Tu vols que se crema o no? Buena nit. Buena nit. Sí, porque la tenemos por contrato y hay que quemarla y lo mejor posible. Nos habla del agua, de la importancia del agua, ¿no? que tenemos aquí en Alicante, por eso también vemos mucho azul. Sí, bueno, es un homenaje al agua, es un bien que hay que cuidar muchísimo y las figuras principales pues representan los 3 estados del agua. Le preguntaba también a Pedro, son 10 años ya consecutivos, tú igual, Sergio. Sí, pero bueno, él lleva algunos años más anterior y él ya roza la leyenda alicantina. ¿Estás pensando ya en la hoguera del año que viene, si te toca? Sí, claro, es que el concurso es en julio, entonces no podemos esperar a després d'hogueres. És una preciositat esta foguera, si esteu veient-la, dedicada als xiquets, que és importantíssim, sempre ho diem, però les fogueres infantils van dedicades a ells, als més menuts. Es que debería de ser así. Yo, de hecho, cuando veo hogueras infantiles para adultos, me enfado. Porque tiene que ser para ellos, porque son el futuro. Pues per a ells, i es cremarà en uns momentets. Estarem molt pendents, Sergio, muchísimas gracias. Pues nada, espero que lo disfrutéis. Enhorabuena, és preciosa, Gracias. Ferran, Àlex, així estic, al vostre costat. Preciositat de... Mira, ja te la traca col·locar i tot. Ja ho té tot col·locat, És que és preciosa. Estava preguntant-li quin era el ninot preferit. A mi m'agrada la veritat. És que algú que altre li ho trauríem, no cregueu? La veritat que sí, la veritat, algú que altre, però no anem a donar noms. No, I quina preciositat la foguera del mestre Espadero en aquesta identitat i en aquests números que formen part del parlat del carrer d'Alacant des de fa tant temps. Per cert, quina ambientació n'hi ha en aquesta plaça, Àlex? Està a tope, està ple de gent. No sé si veieu ahí darrere la policia local, que està fent-se fotos també, la foto de rigor per tot aquest dispositiu de seguretat que té desplegat Alacant, així. I ja tenim moltíssima gent ja expectant per a la crema, Mira, Ferran. és que al costat, després ho veurem, a imatge de dron i des del balcó de l'Ajuntament, però n'hi ha milers de persones al nostre costat. Som uns privilegiats per poder estar a pocs metres d'esta foguera que és de tots els alacantins. Bé, tu i jo estem molt bé, però Maria i Eduard estan superbé, perquè hem dit, aquí li podríem enviar a Maria i Eduard per ajudar-los al millor reporter de tota la Comunitat Valenciana. I hem pensat, mira,
Carles Navarro, no esteu a soles. Eduard, Maria, esteu en bona companyia, No us podreu queixar. Ja ho crec, perquè si parlàveu de seguretat, agafeu-vos ben fort, perquè així ve un autèntic terratrèmol. S'havien passat de la reportera de Traca de la Vall d'Uixó, ara tenim el nostre Carles Navarro així, a peu de foguera. Carles, com va l'ambient? Espera un parés, Carles. Maria, Eduard, molt bona nit. Vosaltres esteu a la cara B de la foguera, jo em trobo a la cara A esteu vosaltres, jo estic a la cara B. Mireu quin ninot. Maria, quasi va més enxolla que tu. Esta nit que vas guapíssima. Bueno, i Eduard també. Mireu, anem a entrar així al racó. Centre neuràlgic, punt neuràlgic d'ací de la foguera. Mireu, tenim així com ens rep esta xaranga, que està amenitzant-nos el sopar. Bona nit, xiques, bona nit. Passen de mi perquè ells van a la seua. No deixeu... Teniu el repertori preparat? Preparat. Sí? Teniu el repertori preparat per animar este racó? Super preparat. Si jo després vos demane que mos passegem pel racó amunt i avall animant a la gent, ho anem a fer? Ahí anem. Ahí anem. Pues prepareu-se, xiques, escalfeu motors, que després vos necessite. Val? Vinga, vinga! Bueno, així n'hi ha moltíssima gent. Naroa, qui era el pare de la bellesa? Senyala-me ell, per favor. Ah, este home, em vaig a per este home. A veure... Bona nit, bona nit. Així me quedé. Com va? Muy bien. Bona nit. Sí. Escolta, estareu feliços i contents, no? Sí. Sí? Com està la xiqueta? Está nerviosa, mira. Nerviosa, però... I el pare... És que estic parlant amb el pare de la bellesa, no? Estic parlant amb el pare de la bellesa. Com es diu el pare de la bellesa? Antonio. Antonio, com la veus? Jo, molt bonica. Sí? Estàs content? Oh, Sí? molt content. Escolta, quina sort que la teua filla hagi sigut la bellesa en l'any que ha guanyat esta foguera, no? Ha donat la sort a la foguera. Ah, això t'anava a dir, escolta. Bueno, que gaudiu moltíssim. Després te'n vas que t'entrevistaran Maria i Eduard, val? Vinga, bona nit, que estem en directe. Bona nit, va haver els Antigons i moltíssimes felicitats. Maria, Eduard, així en teniu però el que vulgueu. Així em quede, amb esta gent que està supercontenta. Perfecte, moltes Que gràcies, refaener és Carles. el meu xic. Per ajudar en una Per a foguera, és que està especialment emocionada, perquè tu imagina't, és la primera vegada que estan arribant al cel del món de les Vam estar ahir sopant amb ells i estan molt contents, molt emocionats. Després que ens conten moltes més coses des d'ahir, des de Baver, els Antigons, perquè nosaltres ens encarreguem de fer una bona ruta. No fa falta agarrar furgoneta ni agafar cotxe. Es quedeu a casa i vos portem pel recorregut de totes les fogueres que van a cremar-se avui i que tenim tots els nostres reporters preparats. Així que agafem i fem el recorregut perquè estarem per Sant Joan d'Alacant, també estarem per Xàbia i per més pobles. També estarem per Benidorm, ahí estarà la nostra companya Rosa Porta, i després baixarem a una localitat preciosa, Guardamar del Segura. Ahí està Belén García Cantabella. I un poquet més cap avall ens n'anirem a Torrevieja, on estarà esperant-nos el nostre company Enrique Tena, que per cert té una rifa, fem un poquet de spoiler, ben especial. Quin recorregut de categoria per a una nit màgica, esta nit de la crema de les fogueres, que és la primera en tu, Ferran? Esta és la primera, així que anem a disfrutar-la perquè esta és la nit en la que tot torna a començar. Tanquem un cicle i comencem. Jo fem al vostre costat, així que poseu-vos el cinturó, que s'anem de viatge i de cremar. I després de publicitat què fem, amiga Les Blanquer? O cremem què? Tot! Tornem de seguida. Nosaltres no. Nosaltres fem així, però... Ja estem així, des d'Alacant. És que clar, és que Estàvem llevant-nos la suor. llevant la suor. Siguem sincers. Perquè avui és la nit de la crema, que després pujarà la temperatura, però és que ara estem vora 30 graus de temperatura de nit així en Alacant. Una de les festes de les fogueres, jo crec que més caloroses
que he viscut jo en la meva vida. Si fa moltíssima calor, hem passat avisos de calor extrema. Puedes botar un botó? Queda millor que el botó passa, però tot el que vulguis. Estem així, justament, dins de l'Ajuntament, i molt a prop, i si ho veieu, tenim així la foguera, tot això s'encendrà en flames en no res, i centenars de persones ja estan arribant així al voltant de la plaça per viure esta crema, la crema de la foguera oficial. I per a viure-la també i per a encendre la metxa, tenim a la nostra supercompanya, superreportera Berta Baidez, que està al peu del canó, al peu de plaça, Ja sempre. Preparadíssima. No ens n'anem amb Berta. No ens n'anem amb Berta, ens n'anem de viatge. Poseu-vos el cinturó, que tenim un viatge pels pobles d'Alacant que celebren esta nit de les fogueres en les que ho cremen tot, que és mel. Comencem. Tenim 3 reporteres repartides, precioses, preparades, professionals, i la primera d'elles és la nostra estimada Clàudia Argent. Per favor, Clàudia, conta'ns on estàs, on et trobes i, sobretot, què cremaràs, clar. Companys, Àlex Ferran, quina nit més màgica ens espera. És la nit de la crema en Sant Joan d'Alacant! Mireu que ben acompanyada que estic. Això és el futur d'este racó, el futur d'esta foguera. I avui tenim moltíssimes ganes de cremar. Xics, xiques, tenim ganes de cremar? Sí! De fet, estàvem dient-me tota l'estona un dia més. Un dia més! Un dia més! Un dia més! Un dia més no sé, però sí tenen 3 fogueres per a cremar. Una serà la de la plaça de la Constitució, que serà a les 12 de la nit, i després a la 1 també tindrem les de la plaça de l'Ajuntament, tant la gran com la infantil. I així la gent està fent vídeos als seus fills i jo vaig a preguntar-los com estan, si ja tenen ganes de descansar o encara els queda un poquet de ganes de festar. Bueno, és l'últim dia, sí que tenim ganes encara. Anirem a veure les 2 fogueres i els xiquets es banyaran. Molt bé. A qui li fa més il·lusió, als pares o als xiquets? Jo crec que els xiquets. Els xiquets? Els pares també tenim ganes de descansar ja. Ai, és normal, moltíssimes gràcies. Vaig a preguntar per així al raconet de savis. Vine amb mi. A veure el racó de savis, mira, se'n va l'amic, em queda amb ells. Com aneu per així? Haveu sopat ja o què? Perdón. ¿Habéis cenado ya? Ah, sí, la mar de bien. ¿Sí? Muy bien todo. Pero bueno, todavía os queda un huequecillo ahí en el estómago porque lleváis muchos días bebiendo. Con el mojito que prepara nuestro amigo, que es una maravilla. Muy bien, muy bien. Y bueno, ¿después alguno de vosotros se anima a encender la mecha o eso es cosa de artistas? Bueno, podemos animarnos fácilmente. Venga, venga. En cualquier caso, estamos muy contentos con las hogueras, con vuestra compañía y visca Alacant! Visca Alacant, visca les fogueres de Sant Joan. A veure, xiques, espereu, que encara no hem acabat. A veure per ací. A veure, xiques, no vos animeu vosaltres a eixir en la processó d'abans, que no vos he vist vestides, No, avui no. No, ja no teniu més energia. Ja no tenim edat per això. I ahir també vau tindre una crema molt especial, que se fa només així en Sant Joan. Sí. La crema de los trastos viejos. Muy bien. ¿Y eso también es una tradición? Es una tradición, sí, sí. Muy bien. Y bueno, ¿qué pedís en una noche tan mágica como la de ayer, pero también la de hoy, no? Quemamos todo lo malo que nos ha dejado el año y pedimos buenos deseos. Muy bien. Sobretot bons desitjos per al que ve, perquè ja estareu pensant en l'any que ve segur. En l'any que ve. Salut, sobretot salut per a tot el món. Molt bé, vinga, vaig acabar amb els xiquets. Foguera. A mi m'ha fet molta il·lusió conèixer-los, però és que si ja van aixina de forts quan són xicotets, jo crec que d'un poquet més majors encara tindreu més ganes. A veure, vingueu tots amb mi. Anem a fer un crit tots junts, perquè avui la primera crema serà a les 12, la de després a la 1. Ai, per cert, parlarem amb les belleses i a veure si podem acompanyar-les a agafar un ninot. Se'n vindreu també a agafar el ninot a la foguera? Sí! Vinga, Sant Joan! Sant Joan! Sant Joan! Sant Joan! Sant Joan! I des de Sant Joan ens anem també fins a Xàbia, perquè allí està la meva companya Emparo Ultrabonica. Com vas per allí? Així estem de categoria internacional, com sempre m'agrada dir a mi, així a peu de foguera, esta foguera que es diu la Mar de Bruta i que com a bon poble mariner que és Xàbia el que pretén és conscienciar de que hem de cuidar de la nostra mar. I seguim coneguent també tradicions així en Xàbia, no només poble mariner, sinó també perquè he conegut així aquestes 2 xiques i he dit, per favor, pareu-se que això ho ha de mostrar jo i per favor que faig així, Pablo, un zoom d'este tocat, perquè això és el típic tocat de Xaviera, no és així, xiquets? Sí, és el típic
tocat de Xaviera, hem eixit les carrosses i ens han posat la bronxa, que es diu. Claro, perquè és que... La de Jasmí. Que això són uns tocats que es feu a mà, veritat? A mà, a mà. I el que m'estaven comentant és que veus, perquè així no està esclatada encara la flor, i n'hi haurà un moment, pues, com la màgia, no?, com la màgia d'esta nit, que fa plop, i esclata este tocat tan bonic de Xaviera, per favor, perquè és que és preciós. Així és que en Xàbia portem tot el dia a bombo i platillo sense parar. I així estan estes dos xiques que estan representant a la dona Xaviera i eixa categoria de Xàbia al món i amb esta foguera que la tenim ja pues, a punt per a cremar. I ara sí, nosaltres a punt també per a la crema i també per a la festa, com també ho està Rosa Porta en Benidorm. No és així, Rosa? Ai, sí, és així, estem en Benidorm, en la foguera La Cala, i estem preparats perquè ara de su moment va començar a sonar la bandeta de la Marina per a començar a animar els instants previs a la crema de la foguera infantil. Vegem a tota aquesta gent de la foguera La Cala, molt bonic, mireu que contents estaran, que tenim ja preparats així, mireu. Cristina, que ja ho tenim, ja está aquí. La infantil con mi comisión, mis niñas. Pero estás emocionada. Demasiado, demasiado. Qué guapes van. Pues sí, la verdad es que sí, con el traje típico de Alicante, que aunque estemos en Benidorm, 45 años plantando, quemando. Aquí hay generaciones, cuartas generaciones. Y es que queden, que yo voy a tornar a l'any que ve, o a l'altre, i a l'altre. Pues claro que sí, esta es tu casa, cuando quieras puedes venir aquí con nosotros. Gràcies, bonica. I anem a veure sí que tenim a una comissió amb moltíssimes ganes ja de cremar esta foguera infantil. Així és que anem a fer una cosa, anem a dir les fogueres de Benidorm. La foguera La Cala és la millor, sí? Vale, va, 1, 2 i 3. La foguera La Cala és la millor! I així vos deixo perquè d'així uns instants començat a cremar la foguera infantil, l'amor més dolç. Adéu, adéu. Adéu, Rosa Porta, quina alegria veure't des d'aquesta preciosa ciutat que és tot turisme, alegria i festa. Ja hem fet un caminet, no? Sant Joan, Benidorm, Xàbia, i continuem el nostre camí a les Blanquer. És que tenim una miqueta de risa perquè la calor ja no ens deixa pensar. Vinga, va, continuem cap Molta calor, però continuem el nostre viatge perquè és el moment de baixar a Guardamar del Segura amb Belén García Cantabella i baixar a Torrevieja amb Enrique Tena. Ell és festa plena. A Guardamar tenim com si fos una boda. I a Torrevieja avui tenim bingo, que no és una cosa que m'agrada més en la vida. Per favor, quina alegria. Quina alegria. Ens anem de boda? Voleu que ens anem de boda o què? Perquè així, a Guardamar del Segura, l'ambient és immillorable, sens dubte. Ara veureu la boda que tenim preparada. Estem així als peus de les fogueres, de les milotges ambientades en l'antic Egipte. I això del bodorrio va perquè així esta comissió, esta nit tan especial, la preparen amb este soparot meravellós de categoria. Com esteu per així? Com va la cosa? Com va? Tenim així a Rocío, que és la mamà de la bellesa. Com porteu esta nit? Com estan esos nervis? Bien. Ilusionada, claro. Ilusionada. ¿Cómo habéis vivido estos días? Porque aquí ha habido mucha... Duros. Duros. Trabajando y todo, duros. ¿Cansados estáis? Bueno, para seguir la fiesta vamos bien. Pero con ganas de quemarlo todo. Lo quemaremos toda esta noche aquí en Guardamar, sí. Anna, escolta, esta tradició d'este soparot que esteu ja, vos heu acabat pràcticament tot, eh? Estem esperant el plató principal, posem menjar les entrants. Molt bé, perfecte. I què, com vau instaurar aquesta tradició de fer este sopar de germanor en tant d'ambient així? Clar, perquè tenien que esperar tots junts a cremar la foguera, entonces així estem tots junts com una família, que al final és el que... Si la cremem, la cremem... A lo gran. A lo gran. Clar. Molt contents. Molt contents. Molt emocionats. Sí. Esta foguera se cremarà a la 1 de la nit, les dos juntetes. Les dos juntetes, sí. Estarem ben atents, m'agradaria ensenyar-vos també per així. Mireu, la cuina del Marquès és que no podria tindre un altre nom. Així tenim a Aaron ja preparant aquests plats que m'agradaria ensenyar-vos, perquè aquest menjar és, sens dubte, de categoria internacional. Aaron, ja estem en este segon plat i què heu preparat esta nit? Conta'ns. Merluza, peix i solomillo de carn. Ai, aquests solomillos tenen molt bona pinta, eh? Tinc ganes, de menjar-me un.
M'has dit que sobrava un poc de carn, després no me digues mentires, Sí, un poc. que nosaltres no hem sopat. Ens quedem així gaudint d'esta meravella de sopar, ja vos contaré després com estan aquests solomilles. I ens anem ara amb Enrique Tena perquè està en Torrevieja. Com està l'ambient per allí, Enrique? Bona nit, Belén. Com està l'ambient així en Torrevieja? Tu vols veure com està l'ambient així en la Vega Baja? Atents. Bona nit, Torrevieja! A ver, más fuerte, que se note que estamos de fiesta, que se note que estamos en las hogueras. ¡Buenas noches, Torrevieja! ¡Que vos pares, que vos pares! ¡Otra vez! ¡Buenas noches, Torrevieja! Estem així en Hogueres de Molins del Calvario, una hoguera que sempre, que tots els anys que venim així, ens obren les portes, i ara estem en un moment molt important, en la rifa, perquè atents, a veure, així, en totes les belleses, què s'està rifant ara mateixa així en directe? A veure, què hem rifat? Què hem rifado? A ver, ¿una qué? ¿Una televisión de cuántas pulgadas? 40. 40 pulgadas, ¿qué más tenemos en la rifa? Un ventilador, oye. Un ventilador que calor fa así en la Vega Baja. ¿Qué más tenemos? No sé. No sé, és que està nerviosa, però ho dic jo. Hi havia un set de paella, tenim també un set per a cuinar. Hem sortejat a la mateixa una colchoneta per anar a la platja. Què més havia en el sorteo? A ver. Un jamón y una botella de vino. Un jamón ibérico y una botella de vino. A veure si mos toca, que el càmera i jo ja m'ha agafat un boleto. I què més? El president infantil. A veure, una coseta més en el sorteig que tenim. Una paella también. Una paella. ¿Nervios a punto de quemarse la hoguera o no estamos nerviosos? Sí, estamos muy nerviosos todos, que ya está aquí y aquí ya la crema. Única hoguera, la única que existe aquí en Torrevieja. ¿Cómo de importante es para vosotros que seáis la única hoguera de Torrevieja? Es súper importante y súper orgulloso que estamos nosotros porque vamos a representar a Torrevieja afuera, como en San Vicente, en Alicante, que fuimos el otro día. Estamos súper orgullosos, aunque hay proyectos de hacer más, de momento somos la única. Sois la única y te diría que sois la mejor y sois siempre, nos recibís con los brazos abiertos. Y ahora sí, Rafa, com sempre, servei de discomòbil, anem a acabar así, ballant, ¿no, Rafa? Vinga, va, fica ahí una cançoneta. Vamos ahí. La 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 la. ¡Vamos, Torrevieja! ¿De qué me sirve una cuenta conmigo si tú no te Per favor, però com és Enrique? Com és muntar aquesta festa? Però és Això quina fantasia és? un rockstar, ahí enmig de la plaça del poble. Ahí a Torrevieja. Animant a tot el món, Enrique Tena. Repartim permís, hi ha molts premis, Escolta, però nosaltres no podem participar. Nosaltres, a veure si podem participar. Si Perquè ens a mi guarda una rifeta també. Avui estem de rifa, Avui tenim rifa. Avui estem de rifa. Tenim bingo. A mi el pernil em faria paper, la veritat. Tu què demanaries? Pernilet, jo el llomelló. Tu el No, però és que tenim El llomelló m'agrada. És que això pareix la tómbola en Torrevieja. Quina festa tenen ara després tornem a connectar en Torrevieja i amb el nostre company Enrique Tena, però comença la crema, oficialment ho venten perquè fa una calor insuportable. I ens anem a Benidorm amb la nostra companya Rosa Porta, i a més està la foguera La Cala, que és l'única que tenim allí. És l'única que tenen, i a més complixen 45 anys d'història, ni més ni menys. Una crema especial, la d'avui. Que guapa està. Enguany d'aniversari, 45 anys, i tenim ja així a totes aquestes xiques, mira que guapíssimes van, i Pedro, el president, també va guapíssim. Estem ja preparats per a cremar este monument infantil. Mira, me'n vinc així enmig d'elles dos, perquè és el vostre monument, Nerea, que... Com estem ara mateix? Contents? Sí, bueno, me da pena, pero... Però és que és l'amor més dolç. Que vols ser veterinària? Ai, ja com m'havien contat. Jo necessito que vagin passant-nos ja la metxa, perquè a mi m'han dit que anem a cremar. I aquí té la metxa, qui és el senyor pirotècnic així? Li peguem un xillit? Qui és el senyor pirotècnic? Manu, senyor pirotècnic, ensenya-mos la metxa. Ensenyeu-nos la metxa, que necessitem la metxa, que estan ja preparant-ho, perquè, clar, això estava ja tot previst, però has començat a agarrar el ninot. Quin ninot has agarrat? Un gatet? Los dos gatos. Ai, molt bé. I conta'm, tu com estàs? A l'any que ve? Estàs preparada per a l'any que ve? Sí. Sí? Tens ganes? Sí. Perquè què passarà l'any que ve? Què seràs tu, què? Belleza, a lo mejor. A lo mejor, a mi m'ha dit un pardalet que sí. Bueno, xiques, com ha anat enguany? Superbonic, el vostre any, i ara ja queda no res. A mi m'havien dit que anava allà, jo pensava que anava allà. Queda nada, la verdad. Estoy emocionadísima. Chica, 45 anys, heu fet història ja, Sí. Hombre, vengo de... Mis abuelos son fundadores
y vamos, mi madre ha sido belleza muchos años, esta es mi 5ª vez ya y me planto, pero bueno, con mucha ilusión y a seguir trabajando por la fiesta, porque aunque no sea belleza, sempre hay que luchar por les bellezas. Sempre, i per la festa, que no falte mai la foguera així a Benidorm. I hem de dir que en seguida que tinguem la metge, que ha hagut un contratemps, en seguida que la tinguem, tornem per a veure com crema esta foguera infantil. L'amor més dolç, serà bonic, és que el nom a soles ja m'ho diu tot. Tornem de seguida. Esta és la imatge en directe de la plaça de l'Ajuntament d'Alacant. La veritat és que sou privilegiats perquè els accessos estan tancats en aquests moments. Podeu veure als costats els milers de persones que s'acosten per veure la crema del monument dels Tosses alacantins, però vosaltres teniu la primera fila, és que sou uns privilegiats. Ahí tenim VIP. tots els detalls VIP, evidentment, perquè en quin lloc vas a veure esta definició d'imatge, estos detalls de les fogueres i aquestes vistes d'ocell de la ciutat d'Alacant. Així, i mireu, tota aquesta quantitat de gent que està ahí reunida ja porta pràcticament des que hem arribat així, des de les 8 de la vesprada. Així que tenim ganes de cremar. Clar, tenim ganes de cremar, o cremarem tot. Mira, la foguera justament que estava a Rosa Porta, o la Cala, Benidorm, la cremarem d'ací a no res, fem una paraeta. No, és que mira, necessitem beure aigua, hidratar-nos, ventar-nos una mica aigua i en 3 minuts només tornem i comencem a cremar al vostre costat. Això, que fas cos conilles. S'ha agradat el vestit, no ho comentem, però... Enrere per a les 12 de la nit, són les 11:12, vos parlem des d'Alacant. Mireu quines imatges més precioses a vista de dron que vos estem oferint. Quina preciositat de ciutat, tocant la mar Mediterrània, eixa aigua que es fusionarà amb el foc d'ací no res, Estem en el compte enrere. Ahí està, eixa palmera donarà el tret d'eixida, eixa palmera que es dispararà des del castell de Santa Bàrbara, però de moment estem així, a la plaça de l'Ajuntament, també pendent d'esta foguera que cremarà en breus, però la que està cremant ja és la de Benidorm, on es troba la nostra companya Rosa Porta. Rosa, conta'ns com ha iniciat esta crema de la foguera a la Cala. Que és l'amor més dolç. Preciós, Sí, companys, està sent molt emotiva perquè està cremant molt bé, era un monument molt bonic, amb molt de sentiment, molt d'amor, i jo estic ara mateix així amb els representants, una miqueta lluny del foc, perquè pareix que no, però crema, I estic així amb Pedro, que és el president. Està sent una crema molt bonica, molt emotiva. La veritat és que sí, és un monument molt dolç, com elles, i bueno, pues, ha arribat al final. Bueno, al final o al principi, perquè això s'ha de mirar així, estàs molt emocionat. Bueno, damunt enguany és un any molt important, és 45 anys d'història de la foguera de la Cala de Benidorm, i heu d'estar ben orgullosos. Sí, el treball ha sigut vist així al monument, i la veritat és que sí, que estem molt contents en el treball que han fet durant tot l'any. Bueno, però això és l'aperitiu, perquè després queda la foguera gran, il·lusions, que no us en falten mai. No. Després, sobre quina hora més o menys està prevista la crema? En una horeta o aixina, ja estarà envoltada de flames. I escolta'm, hi ha molta gent a l'altra banda de la tanca. Això vol dir que estan esperant alguna coseta, a banda de la crema. Pot ser, que n'hi hagin sorpreses. Ai, m'encanta lo de les sorpreses, no vull dir res, però és una nit de sorpreses, d'emoció, i sobretot de pensar ja en que l'any que ve ja ha començat pràcticament. Sí, demà començarà, no oficialment, però sí, en l'any 2026. Perfecte. Doncs mira, nosaltres podríem quedar-se així mirant com acaba de cremar aquest monument amb animalets, amb molt d'amor, i esperarem ben impacients, com la gent que està a l'altra banda de la tanca, que comença després la crema de la foguera gran. Il·lusions. Que bonic.
xiquets i xiquetes de Benidorm només tenen una foguera, 45 anys d'aniversari, després cremarem la gran. I esta que estem veient així és la foguera oficial, la d'ací, la que cremarem des de l'Ajuntament. I justament ahir, a peu de plaça, i amb tota la gent que jo crec que ja estic escoltant, tota la gent bramant. Qui estarà fent bramant, la gent? Pues qui tu estarà qui creus? alçant la veu de la gent? La nostra Berta Baider, que està preparada per a les carreres. Les carreres de Berta. És que és el millor moment de la nit, les carreres de Berta Baider. Vinga, amunt, avall, que ja la mou. Vinga, tira-li. Hola! Amunt, avall, espera't perquè he d'arribar allà, Ferran Àlex. Molt bona nit, com esteu? I ser públic fantàstic, però sí també. Hola, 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 hola. Hola, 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 com esteu? Pero bueno, es un público muy internacional, Ferran Àlex. ¿De dónde venís? ¿De dónde sois? Brasil, Colombia, Castilla-La Mancha, China. Por favor, de todos puestos. ¿De dónde es usted, cariño? De Valladolid. ¿De Valladolid? ¿Es la primera vez que viene? No, ya he venido unas cuantas veces. Aquí en primera fila, ¿cuánto rato lleva? Mira, me han sacado fuera. Uy. Mira, me han sacado Hay fuera. mucha gente. ¿Desde qué hora está aquí? ¿Desde qué hora? Desde las 8. Usted sabe que le va a quemar aquí el fuego, ¿no? ¿Qué quieres que haga? Me han sacado. ¿Y usted sabe que se va a mojar? Bueno, mira, así me bautizo. Ai, volve, volve. Bueno, me'n vaig cap allà. Ui, que lluny està. Anem cap allà. Sí, està ple de trampes mortals. Mare Ferran, Àlex, jo crec que me vaig a matar. Però a veure si els bombers no me maten. Anem cap allà. Vinga, Rafa. 1, 2 i 3. Anem cap allà. Mira, les trampes. Ahí está Berta. Hola. Ai, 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 la manguera. Hola, policia. Hola, tots. Mira, ai, hola. Con dolor. Per favor, com mola Berta. Ahora com Mira este això, públic mira això. fantàstic. Berta, eres una rockstar. Mira, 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 mira. El cardio del dia. Berta, ja han cremat el sopar. Dos carreres i mira. El bocadillo. Soc nascuda a Villafranquesa, però criada a Catalunya. Molt bé, i vostè? Bolivia y viniendo desde Costa Rica. Lleida. Molt bé, i vosaltres d'on sou? La Roda d'Albacete. Mare de la Roda. I tinc 90 anys. 90 anys, esta senyora. ¿Cómo se llama usted? ¿Cómo se diu? Teresa Martínez Martínez. Teresa Martínez Martínez. A veure, algú de València, Alacant, Brasil. València ciutat. I veniu a posta per a veure la crema? Obvi, home, és que l'espai i les poderes són poblets germans, així. Pero bueno, cuantísima gent hi ha per ahí. Pero bueno, Berta. ¿desde qué hora estáis aquí? ¿El qué? ¿Desde qué hora estáis aquí? Desde las 9. Sabeu que vos aneu a banyar? Os vais a mojar? Rainy en un moment. It's raining men. Aleluya. Berta, No, me escolta, estan ja que pillant te la veig veritat. en plan Jo crec que la rockstar, veritat no saben m'escoltes? que avui així se van a banyar. Berta, jo crec que te podries llançar al públic com si estigueres en un Per concert. favor, segur que l'agarren. t'agarrarien. Segur que l'agarren. Deixa, mira, anem a fer una cosa, per a que respiris Corre, de Brasil, res pa aire. callar. Mira, vaig a matar al càmera. Berta, escolta'm un moment. Ferran, vols que correga més? A mi el que m'agradaria és que per a que Estic suat, tinc el respires bigot suat. i per a que agarres aire, el que has de fer és d'anar d'eixe costat a l'altre costat de la plaça corrent. Vinga, va. Allà. Una. Vinga, me'n vas cap allà, m'animeu? 1, 2 i 3, vinga, cap allà. Rafa, cuidado, no te me mates. Ai, Rafa, també com corre. La policia està flipant. Rafa també corre en la càmera i tot, eh? Cuidado la mànega. Que te mèrit, eh? Ai, que gran és esta plaça. Ai, ai, ai. Bota la manguera. Ai, la manguera, Rafa. La manguera. Hola, Pandasso. Mare. Mira. Berta, estaràs ja rebentant. Ai, que m'encanta. A veure, no puc parlar ja més. Després de totes aquestes mascletades a 40 graus, ja no puc més. Bueno, preparats per a la crema? Preparats per a la banya? Fins ara! Adéu! Adéu. Quin públic, Per favor, però el públic està excitadíssim. normal, però si és que- Està a tope, igual que la nostra Berta. Per Men- favor, quina fantasia de directe. És que, Berta, Estem mentre- escoltant tot des d'ací, des Mentre del esperem balcó. la crema, Berta, és que és la millor espera que podien tindre. Una rockstar baix de la plaça d'Ajuntament. Ara connectarem amb tu, perquè ara és el moment de contar en tants convidats que passaran per este set
de punt que tenim així en l'Ajuntament. De fet, és que ja viu així quasi tot el dia, perquè és la regidora de festes, Cristina Cutanda. Molt bona nit. Bona nit, estàs? Cristina. Bona nit. Molt bé. La verdad es que estamos aquí ya viendo cómo la gente se divierte en esta previa de crema. Estamos encantados. Ha sido así todas las hogueras. La diversión ha sido lo que ha marcado estas hogueras. Así que vamos encantados. Unas hogueras que dicen ser de récord casi, ¿no? Porque Así ha venido es. muchísima gente y ha sido todo un éxito. Así es, hemos mejorado las cifras del año pasado. Daremos la cifra oficial en pasar las hogueras, pero es verdad que el lleno técnico en restaurantes, hoteles, las calles estaban a reventar. Casi Alicante era peatonal entera, porque no se podía ir con los vehículos. Y es que, bueno, pues al final toda esa promoción turística que vamos haciendo con las bellezas, tanto en Murcia, Albacete, toda la Comunidad Valenciana, incluso cuando hemos ido a Fitur, pues se nota en el retorno en estas hogueras que han sido de récord. Esa repercusión, se habla de casi 2 millones de visitantes. Era muy complicado encontrar una plaza hotelera, un apartamento para estar aquí. O sea, una cifra de récord también de calor. Como regidora de fiestas, Cristina, yo imagino que debe ser muy complicado organizar todo esto que se monta en la ciudad de Alicante, que es que va más y a más. Este es el trabajo de todo un año, de todo el ayuntamiento, en el que nos volcamos en hacer, pues eso, de manera segura estas hogueras. Somos una ciudad muy abierta, nuestras hogueras son igual de abiertas. Lo único que le pedimos a la gente que viene a disfrutar con nosotros es ese respeto, esa diversión respetuosa. Así lo han hecho ellos con nosotros. Nosotros les abrimos las puertas y es que estamos encantados de hacer unas hogueras para los nuestros y para todos aquellos que vienen a disfrutar con nosotros Les de estas festes hogueras. s'han de viure en coneixement, amb alegria i divertir-se d'una manera cívica. T'agraïm moltíssim que hagis xerrat una miqueta amb nosaltres en este dia tan bonic, tan màgic per a vosaltres, Cristina Cutanda, regidora de festes. Bona crema. Gracias. Muchísimas Bona gracias. crema. Feliz día de San Juan a todos. Feliz día a todos los Juanes. Y nada, esperemos que esta noche de la crema ponga el broche de oro a unas hogueras que han sido, pues como siempre decimos nosotros, las mejores de la historia. Y feliz crema y feliz bañá, que es lo que yo estoy esperando ya, porque yo más que la crema, mira la bañá, mira la bañá. Yo ya estic banyat, o sigui, el que estic esperant és la bañá. Ara és el moment de connectar amb els nostres companys Maria i Eduard, que estan en la millor foguera de la camp, va haver els antígons, i a més estan al costat, Àlex, de tot un mestre, ni més ni menys que Paco Torres, el creador d'aquesta preciositat que teniu allà al costat. És que tenim el pare de la criatura ja directament d'ací. Per cert, que volem felicitar nosaltres també a tots els Juanitos, Juanites, Joans, Joanes, i en especial també el meu nebot, que va néixer fa 12 anys, un dia com avui. Ah, sí? Doncs felicitats, Juanín. Juanín, com li dius? Juanín, No, és Juanín, perquè és l'aniversari. Va, tirem, moltes felicitats. Moltes felicitats. De la tia, guapo. Ja ho ha avançat, efectivament, Àlex i Ferran, que tenim a un dels protagonistes, jo podria dir que és el protagonista real d'esta magnífica foguera que tenim així darrere, és la de va haver els antígons, i no és altre que Paco Torres. Paco, bona nit. Paco, enhorabona. Mira, que si és que no cap així d'ample que estàs, de satisfet. Sí, la veritat que sí. Home, ha sigut, estem en un núvol, no? Ha sigut una alliberació, una alegria enorme, també per tota la gent de la foguera que ha confiat en nosaltres. Començarem fent fogueres així en Baber, en Saltigons, sigui el nostre debut en Alacant i bueno, pues superfeliços. Perquè diguem-ne que la teua relació en la foguera va haver els antígons ve des de l'any 2019 o des de quan estàs en ell? Sí, són 5 fogueres, 7 anys en la pandèmia i bueno, pues és començar quan tu dius i bueno, es començarem en segona categoria, hem anat pujant i en la seva il·lusió, en el seu treball, en el treball també de nosaltres, del taller d'estudi El treball ben fet, que també, mira, estem veient ara mateix en imatge com el van rebre en la foguera i hem de dir que el lema d'esta foguera que estàvem parlant és Vanity, és la vanitat, i a tu et faltaria una miqueta de vanitat perquè m'ha dit un pardalet que ahir també quan anava a telefonar-te l'alcalde per a dir-te Paco Torres, eres el guanyador, tu vas pegar a fugir. Te'n vas anar perquè no se ho crea, i diu, no, total, si no me'l van a donar... És que és molt nerviós, i diu, jo no... Sí, bueno, la veritat és que no volia estar per als premis, perquè l'any passat mos emportàrem una gran desil·lusió i bueno, preferia estar tranquil en casa, en les meves filles, la meva dona i ja després, en l'alegria sí que ja tornàrem i són les imatges que estem veient
i bueno, pues, molt satisfet, però preferia un moment de tranquil·litat per tal d'assumir un poc i bueno, pues, rebre la notícia i disfrutar al màxim. I l'any que ve què? L'any que ve què? Perquè jo sé que ja t'han dit, va, comença ja per a l'any que ve, eh? Sí, no, bueno, ells la confiança és total i la il·lusió màxima i bueno, ja estem pensant idees, històries per a l'any que ve, pues, tractar de fer almenys un treball tan bo com el d'enguany o si se pot millorar, pues sempre en la il·lusió de millorar. És que em sembla al·lucinant com encara pràcticament no li hem pegat foc a esta foguera i ja estem pensant, ja estem maquinant en la foguera de l'any que ve. No el deixen descansar. Al final és de veres, deixeu-lo descansar, pobre home, hi ha tanta creativitat que no dona. I escolta, demà, o sigui, què farà l'artista foguerer number one, ja propulsat directament a l'Olimp dels artistes foguerers demà? Demà de matí quan t'alces, què faràs, Paco? Bueno, demà és un poc pues, treball de pare, no? D'anar a l'escola per les notes, les tutories de les xiquetes i tornar un poc a la realitat. Ahí està el reconeixement al treball que hem fet el gran Paco Torres. Espectacular. Ahí ho hem vist. Tot per l'aire, és l'actitud. Mira quin ambientàs tenim. Àlex, Ferran, si és que això... Ahí teniu, ahí teniu. No parar, sapeu on està. Així n'hi ha festa, Ferran, Àlex. Com un rei com es mereix, com a artista que és. Ara cremarem esta foguera meravellosa, eixe primer premi, i ho farem tot pols, ho cremarem tot i després ho banyarem tot també, per apagar les flames. Per apagar les flames. I tu et banyaràs o què? Jo no, baixaràs tu, no? No? Que tu estàs suant més. Jo segur que sí, però després veure si te banyes tu. Va, ho deixem en l'aire. Com tindreu, vos contem la litúrgia del que passarà ara mateix així en la plaça de l'Ajuntament, d'així no res. Només 3 minuts i tornem. Tornem de seguida. d'Alacant, en esta nit màgica, esta nit en què comença un nou cicle i també s'acaba el d'enguany, el de 2025, aquestes fogueres fantàstiques que hem viscut al vostre costat i així, des del centre, l'epicentre de la festa, des de l'Ajuntament, estem nosaltres també per a retransmetre-ho tot i contar-vos amb tot luxe de detall. Així és, això és imminent. Quina llàstima esta preciositat i identitat es convertirà en cendra d'ací no res. Identitat a la cantina, en les seues costums, amb el seu parlar, amb aquests números que són identitat i que formen part del dia a dia en el poble d'esta preciosa ciutat, des de la qual vos saludem. Compte enrere per a les 12 de la nit, prepareu-vos perquè vos contem la litúrgia d'ací no res. Per ara, Àlex, és el moment de parlar, estan xillant per ahí perquè ja tenen ganes de cremar. Clar, ja tenen ganes, però ja és el falta moment poc. de parlar amb el president de la Federació de Fogueres, David Olivares, que va mudat, vestit per a l'ocasió, i que ja podries fer-nos, David, bona nit, com estàs? Bona nit, David. Un balanç d'estes fogueres que ya están acabándose. Qué rápido, pues esperando ya la crema, estamos muy contentos, satisfechos. La ciudad ha estado llena, ha habido un lleno técnico en todo, participación, hemos crecido muchísimo y bueno, satisfecho, contento y como siempre llevo diciendo todo el día, estoy felizmente cansado. Ai, però això està molt bé, cansado. això està molt bé, molt satisfet de tot. A veure, t'atreviries, David, a donar-nos un titular de com han sigut aquestes fogueres, de fer un balanç d'aquestes fogueres 2025 en un titular, en poques Bueno, paraules? pues el titular para mí, sin duda alguna, ha sido que ha sido unas hogueras con un lleno total, una participación exhaustiva. De y récord luego, quasi, ¿no? De récord, pero sobre todo yo le llamo que ha sido las hogueras de la responsabilidad. Ah, molt bé. Ha habido muchísima responsabilidad, tanto técnicamente como en las calles de la ciudad, en las horas durante todo el día. Por tanto, desde la Federación de Hogueras estamos agradecidísimos al Ayuntamiento de Alicante y porque ha sido unas hogueras brutales, responsables y vitales para poder continuar y ya hoy me pongo a pensar en el 2026. Ahí, lo hemos ya lo tenemos ahí. disfrutado, estamos ya en la recta final. Es que al final esto es como la comida cuando cocinas, ¿no? Tardas mucho en hacerlo y lo consumes en muy poquito tiempo. Y es que ya mañana, David Olivares, ya estarás pensando, me imagino, en qué haremos en el año 2026. ¿no? Mañana toca descansar unas horas, pero ya la agenda empieza el día 26.
porque las hogueras además es una forma de vida, ¿no? Una forma de vida que no solamente son las semanas de hogueras, es durante todo el año. Y los datos están que, bueno, en los desfiles de este año, por ejemplo, de la ofrenda de flores, han habido el día 21 13.000 personas, el día 22 15.000 personas, el desfile del Linot del año 23 fueron 4.200, este año 6.300. Es que todos los datos son positivos, todos los datos suben, reproducciones en redes sociales brutales, impacto económico, ¿qué voy a decir? O sea que me voy satisfecho y estoy esperando la crema para renovar el ciclo del fuego, para poder empezar en el 2025. Mira, que ya tienes ganas, Felizmente cansado. Eso nos ha encantado. El titular del president de la Federació de Fogueres, David Olivares, moltíssimes gràcies per aquestes fogueres tan fantàstiques que heu aconseguit en la ciutat d'Alacant i ara ja a pensar en les del 2026. Així ens trobarem un altre any. Vinga, a per elles. Bona crema. I a banyar-se també, que tenim ganes també, amic. Bé, nosaltres continuem des d'esta plaça que està pleníssima de vida, però la vida és ella i la que està animant és Berta Vallet, d'un costat a un altre, animant al públic i ara també al senyor pirotècnic que està a punt de disparar. Com ho porta? Emocionant. Està tot preparat, me penso jo, no? Adrián, que tu eres l'encarregat, la vostra pirotècnia, hermanos Sirvent, som els encarregats d'esta crema. Està tot preparat, està tot enllestit ja? Sí, hemos acabado hace no mucho, pero bueno, lo tenemos ya más o menos claro. Como podéis ver, ahí lo que va a reflejar el corazón va a ser la estela inicial de la hoguera. Y nada, después vamos a hacer algo de intermitente por abajo y ya, como siempre, daremos paso a la hoguera que ya empezará a arder por arriba. La idea es que arda por arriba, vaya el fuego bajando poquito a poco y ya en la última fase podamos arrancar de abajo con el intermitente y arrancar con la traquita y que vaya el fuego cogiendo de arriba y de abajo. Lo has explicado de categoría, eso es lo ideal, ¿no? Sí, sí, sí. Adrián, esta mañana hemos vivido una mascleta espectacular, homenaje a tu padre, y también cogéis el relevo en la crema, precisamente, me imagino que será muy especial para vosotros. Sí, mi padre pues llevaba muchos años haciendo esto, si no me equivoco 17 o 18 años seguidos, y es un honor que Pedro pueda contar con nosotros, estar aquí, dar lo máximo de nosotros y que salga todo bien y se queme. Claro que sí, estarà ahí molt pendent de vosaltres. Adrián, muchísima suerte. Y ¿sabes cómo doy suerte yo siempre a los pirotécnicos? Con un abrazo muy fuerte. Muy bien. Moltíssima sort. Vine per així, l'abraçada de Berta no pot faltar en esta crema d'ací d'Alacant. Deixarà que va anar de categoria, segur que sí. Moltíssimes gràcies. A ti, gracias. I a cremar, que això va ja, companys, això va ja. Quin dia més intens que porta Adrián amb esta mascleta que ens ha oferit avui, esta última mascleta de les fogueres i a més l'encarregat també de cremar-ho tot, de cremar esta oficial que tenim així al nostre costat. Ara, emocionant per a també, clar. Per a monument bonic i per a protagonista, la nostra amiga que tenim així al costat, Ferran. Valentina Tàrrega, per favor. bellesa del foc infantil, magnífica. 2025, ¿cómo estás, amiga? Valentina, ¿cómo estás? Muy bien, muy emocionada. Mis damas y yo estamos súper contentas y ya esperando que lleguen las siguientes hogueras. Me estaba comentando, Valentina, antes de comenzar el programa, que hoy has llorado bastante, pero que has llorado en positivo. Lágrimas de felicidad. Sí, en la mascleta, bueno, es nuestra última mascleta, pues me he emocionado un poco y todas mis damas también se han emocionado y nos hemos hecho un abrazo, hemos estado juntas todo el tiempo posible y hemos comido juntas y ahora ya nos toca disfrutar de estos últimos Claro. Bueno, i ara, quan cremem eixa foguera infantil, què passarà? Si ja estem ahí amb la llagrimeta, com estaràs? Com t'ho imagines? Yo me imagino que sería un momento único, inolvidable, y en ese momento estaría súper emocionada de ver nuestra hoguera quemar, porque es mi acto favorito. Sí. Y en todas las entrevistas lo digo, es mi acto favorito porque ves todo el esfuerzo de todos los pirotécnicos, artistas, todas las comisiones que hacen su esfuerzo, así que es muy importante y muy bonito. Valentina, ho has disfrutat moltíssim. Estuviste el primer día del programa de la mascleta y te dije, esto pasa rapidísimo y mira, ya se acaba. ¿Lo has disfrutado? Sí, muchísimo, con todas mis damas. Toda la federación nos ha ayudado todo lo que hemos podido
y ya se me ha pasado volando, es un abrir y cerrar de ojos, porque esto no se vive toda la vida, entonces es muy bonito. Hi ha que viure-ho, i avui és un dia important en el que tanquem un cicle, ho cremem tot i tornem a renovar energies i exercici també. Valentina, moltes gràcies. Estarem ahí al costat teu, estarem vigilant-te a veure com cremem aquesta foguera tan bonica. Gràcies. A ti. I bona crema. I plorarem tots junts. I plorarem una miqueta també. Que lloramos todos juntos. No patis que... Gràcies, Valentina. Nosaltres ens enlairem i continuem disfrutant d'aquestes imatges tan fantàstiques que tenim a vista d'Ocell i a vista en tots els punts tenim unes càmeres repartides per a veure estos monuments, aquestes fogueres precioses que no res estaran enceses en flama. Així, al centre de la ciutat estem nosaltres per a oferir-vos tot el millor i tots els nostres convidats VIP i excepcionals. Mira, H2O li queda no res de vida, perquè serà la primera en cremar. Ara vos contem com funciona tot. I esta preciositat del mestre Espadero també. Seran les primeres en cremar d'una llarga nit de la crema que viurem al costat i que viurà especialment intensament, com jo crec que este és el millor any de la seva vida, Adriana Vico, que és la bellesa del foc 2025. Adriana, que això s'acaba, ¿cómo estás? Buena nit. Adriana. Bueno, pues muy emocionada, ¿no? Al final ya esta es la noche que culmina nuestra fiesta. Han sido pues unas hogueras muy especiales para mí, maravillosas, las he disfrutado muchísimo y con eso me quedo y ahora pues a disfrutar de una maravillosa crema que estoy segura que va a ser. Adriana, que has disfrutat més en tot este temps, però sobretot ara en esta setmana de fogueres? Pues a mí me encantan las mascletas y me encantan en luceros, pero creo que me quedo con la ofrenda de flores. Sí. Porque la pude también disfrutar con mi familia, que se vistió para poder ofrendar conmigo y fue un momento pues muy especial que voy a recordar siempre. És que va ser preciosa, també les teves paraules en les que no te vas oblidar de ningú. Es vas emocionar moltíssim. I Adriana, després d'esta setmana tan intensa, mañana, quan et despertes, què fem? Bueno, pues mañana aún tengo una entrevista por la mañana. Sí, no pares. Todavía tenemos una entrevista y una comida, así que ya descansaré por la tarde. ¿No pots ni dormir? La mitjana d'hores que hauràs dormit esta setmana seran igual 2, ¿no? Como mucho, 2 como mucho, No has 2 la dormit noche que más he dormido. Mare meu, és que sou indestructibles de veritat, però el millor de tot és que heu disfrutat i heu representat esta ciutat i aquestes festes tan meravelloses. Gràcies per les festes que ens heu oferit i sobretot bona crema, disfruta-la molt. Muchísimas Plora gracias. el que faci falta i disfruta-la Eso molt. seguro. Que és l'important. Gràcies. Muchas gracias. Gràcies, Adriana. Un plaer, quina meravella de bellesa del foc que hem tingut enguany. Per cert, que de foc va la cosa perquè tenim ja el compte enrere, ara sí que sí, va de bo, perquè comença la crema. S'il·luminarà el cel, el benacantil i començarà la gran nit de la crema al vostre costat. Se n'anem a publicitat, però no res, jo necessito aigua. Un poquet, ensequem un poquet la suoreta i tornem de seguida. Vinga, fins ara.